Hola, campetos, com esteu? Queda molt poquet per acabar el 2025, així és que, corre, anem a sincronitzar els rellotges. Som-hi! Quan ja hagis sincronitzat el rellotge, doncs et vull compartir un ritual. Esclar que sí, però el ritual, ai que em peto, per fer aquest traspàs d'any d'una manera divertida i amb ganes de continuar connectant amb la teva alegria. Què has de fer? Molt fàcil. Agafes dos papers com aquests, i en un, doncs, el que es tracta és d'escriure conscientment, pren-te el teu temps, quines són aquelles tres coses, fem tres perquè potser en tens més, però trien tres, les més significatives que per tu han fet que aquest 2025 t'hagin allunyat de connectar amb la teva alegria, la teva il·lusió per la vida. Així és que escriu-les aquestes tres coses o aquestes tres situacions, o potser alguna persona, alguna relació que t'ha fet allunyar d'aquesta connexió amb la teva alegria. Un cop les tinguis les tres escrites, pren el teu temps com dic, doncs es tracta de, abans que acabi el 2025, abans que toquin les campanades, es tracta que les llegeixis. I amb una la llegeixes i li fas el pam i pipa. A la segona la llegeixes i li fas això. I a la tercera la llegeixes i li fas botifarra. Un cop hagis fet tot això, cremaràs aquest paper amb un entorn segur i aquelles cendres les pots posar en una torreta perquè la terra regenera, que ens ajudi a regenerar aquesta energia negativa, aquestes coses que ens han fet allunyar de la nostra alegria, les transformarem en coses positives. En un altre paper, esclar, posarem les coses que pel 2026 jo sé que em faran connectar amb la meva alegria. Pot ser aconseguir una nova relació, pot ser aconseguir trobar-me més amb els meus amics, o tenir més relació amb la meva família, o canviar de feina. És a dir, pren-te també el teu temps i ho escrius. De les tres coses, dues que siguin directament per tu i una tercera que inclogui un cercle una miqueta més ampli, que pot ser els teus amics, la teva família o un col·lectiu a nivell social una miqueta més ampli, d'acord? Un cop ho tinguis escrit, pren-te el teu temps, ho tornes a llegir, gaudint, sentint que realment has aconseguit ja, encara que encara no haguem començat, que has aconseguit aquella connexió amb la teva alegria, que tu saps que quan aconsegueixis aquestes tres coses això et fa sentir contenta, il·lusionada, connectada, amb energia per tirar endavant, doncs ho enrotlles amb un fil vermell, amb un cordill vermell, el que tinguis, i si et pots fer amb un nas de pallasso, això és un afegit, i ho col·loques, ho lligues amb el cordill o ho col·loques, d'acord? Que sigui així, en conjunt. I ho col·loques en un lloc visible, a casa teva, en un lloc a casa o a la feina, en un lloc que tu t'estiguis moltes hores i que cada vegada que passis per allà i puguis veure el nas o la llista amb el cordill vermell, que et pugui ajudar a somriure i a centrar-te, a connectar amb aquella energia que tu vols aconseguir, amb aquesta il·lusió d'assolir qualsevol cosa que per tu és important per connectar amb la teva alegria. Així és que t'animo a que facis aquest petit joc, aquest petit ritual i que tinguis molt bon traspàs d'any.